la Mútua General de Catalunya tenim l'honor de compartir projectes amb la Fundació del doctor Bonaventura Clotet, un gran referent mundial en la investigació de les malalties infeccioses immunes. Doctor Bonaventura Clotet, benvingut, com està? Bé, per un costat molt cansats. És una època de treball molt intens, molt dura, moltes hores cada dia, no hi ha dissabtes, diumenges, però per l'altre costat és un desafiament, un repte que agrada prendre com a investigador i com a metge tota aquesta nova pandèmia i, per tant, poder contribuir i posar el nostre granet de sorra és molt important. I tenim la sort d'haver investigat durant molts anys una malaltia com és la sida, que altera el sistema immunitari i ens permet conèixer molt bé el sistema immunitari i a partir d'aquí poder-nos endinsar en diferents malalties que estan més o menys relacionades, que són també infeccioses, però també el càncer, l'envelliment, etc. I ens donen moltes eines per poder treballar en diferents camps i amb molta rapidesa, que jo penso que el que han tingut és molta capacitat de reacció. Estem ja, al mes de maig, començarem estudis de la vacuna en el model animal i tot això amb un time frame, un marc de temps molt curt. Estaríem parlant de l'estat actual de la pandèmia en aquests moments, doctor? Quin seria? Estem parlant de la pandèmia del Covid. Sí, a dia d'avui, no? A dia d'avui, com estem? Com està tota la informació, tot l'escenari, la radiografia? Bé, jo li faré de radiografia des del punt de vista de recerca i de metge. Jo crec que la sida és un bon exemple del que havíem haver après i no hem après suficient pel que es veu perquè no ho hem aplicat adequadament. I l'explicaré. La malaltia que produeix el Covid-19 és una malaltia que té una primera fase que la desencadena el virus i una segona fase que, arrel del que el virus fa a nivell de les cèl·lules, a nivell del pulmó, dels macròfags, d'unes cèl·lules que tenim en el pulmó, que són les que infecta, aleshores produeix que es lliberin unes substàncies inflamatòries que causen la síndrome del distrès respiratori, que vulgarment se li diu la pneumònia, i això és el que acaba matant a la gent. Aleshores, com que ha estat molt important i és una malaltia molt ràpida i és molt contagiosa i ha afectat a moltíssima gent i moltes persones tenien pneumònia, se centrava tot en intentar tenir llits a les unitats de cures intensives i tenir respiradors per poder donar cobertura a aquesta gent. I el que havíem d'haver fet també és iniciar el tractament molt precoçment per evitar que evolucionessin a aquesta fase avançada de la malaltia. Es deia, no, vostè, quan té el Covid, se'n va a casa i si es troba molt malament, s'ofega o té molta tos, ja tornarà, si no a casa. Això es deia perquè inicialment es va conèixer que el 80% anava bé, que un 20% podia ser més complicat i que aleshores no calia, i a més no es podia, per l'avalanxa que representava, poder fer front a tothom que estava infectat. Però jo espero que es dinamitzi al màxim i amb urgència aquest inici precoç del tractament de la infecció, atacant el virus directament i iniciant tot el tema de bloqueig de tot el que es diu tormentes citoquines o trastorn immunitari a conseqüència del virus, que té una etapa i un recorregut i una evolució, i començant aquest tractament d'immediat a les fases molt inicials i evitarem que es desenvolupin les pneumonies plenament establertes i que la gent vagi a la UCI. De quant temps creu que estem parlant, doctor? Tot i que sé que l'evolució d'aquest maneig correcte de les persones seran els propers mesos, en 1 o 2 mesos, es pot estandarditzar, homogeneitzar i que tothom entengui que ha de ser molt precoç i que, per tant, aleshores, això pugui reduir significativament la mortalitat, que és un punt molt important.
Després hi ha un altre punt, quan vostè em demanava com està l'epidèmia. L'epidèmia, si ara per ara, malgrat que hi ha molta gent que s'ha infectat, hi ha molta gent que no hi ha estudis poblacionals de proves fetes per saber quina prevalença hi ha d'infecció i aleshores doncs, necessitem aquests estudis per saber-ho. Però ja aparentment ja podem veure que no és plena, o sigui que no és tothom, perquè si tothom s'hagués infectat ja no hi hauria possibilitat de brot perquè no hi hauria gent susceptible a la infecció. Aleshores, quan ho tinguem a tothom tastat, sabrem quants en queden que es poden infectar i seran molts. Aleshores, si no hi ha mesures que puguin evitar això, que com podria ser una vacuna eficaç, que ja li explicaré com estem i el que estem fent, o bé un fàrmac que prevenís la infecció, que seria també, seguint el símil de la sida, el que passa amb un fàrmac que es diu trobada. Estem parlant d'una píndola. Si una persona pren una píndola cada dia, no s'infecta amb el virus de la sida. D'acord? Si poguéssim, imagines que hi hagués una píndola que la pogués prendre en moments de brot una gran part de la població i que protegís, ja no dic el 90%, només que protegís el 50%. Seria la loteria. Aleshores, nosaltres estem fent recerca en intentar trobar aquesta píndola. Això és l'equip del doctor Oriol Mitjà, en el meu servei, a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, i estem fent la recerca també en la part de desenvolupar la vacuna amb un consorci que el constitueix el Centre de Supercomputació a Barcelona, el Centre CRESA d'Estudis en Salut Animal i l'IRSI Caixa, que és el laboratori de recerca que jo dirigeixo, i amb el suport de la farmacèutica Grífols inicial. Aleshores, tot això ens dona esperances que d'aquí un any tindrem, jo crec, força contingut aquest virus i sobretot haurem après a manegar molt millor les infeccions i, per tant, hi haurà menys mortalitat. Potser podrem disposar ja d'algun fàrmac per prevenció i estarem amb assajos de vacunes que possiblement siguin eficaços i també previnguin la infecció. Clar, estem parlant d'un virus que és molt jove i molt desconegut. Aleshores, aquí és on ens hem perdut, podríem dir, no? Bé, d'alguna manera ens ho podien dir més alt, però no més clar. Perquè va haver-hi el 2002 el SARS-1, el 2012-2013 un altre coronavirus, que és la malaltia que es coneix com a MERS, que és Myasthenia Respiratory Syndrome, però que entra per un altre receptor, però causa també un síndrome respiratori, i després torna a aparèixer el Covid-19, que és un altre coronavirus que també fa problemes respiratoris. O sigui, podem esperar més, però en tornaran a sortir. Les zoonosis, les malalties que evolucionen als animals, van saltant. El que nosaltres estem estudiant i fent és una vacuna que pugui fer front no tan sols al Covid actual, sinó en el SARS del 2002 i, a més, a possibles variants que emergessin, o sigui, que apareixessin en un futur, perquè el virus muta, canvia, i podria ser que el SARS-1 i el Covid-19 fan servir dues regions d'una proteïna que tenen una punxa que es diu la proteïna S, i allà hi ha dues regions, però nosaltres a la vacuna, amb la utilització del supercomputador, el que fem és modelar quines altres regions podrien estar acoplant-se amb el mateix receptor d'aquesta proteïna i, per tant, desenvolupar o dissenyar una vacuna que generi a la persona uns anticossos, una protecció que bloquegi tots els possibles llocs, inclús de noves variants que emergeixin. I això que ens protegirà en un futur. Moltíssimes gràcies. És molt important ser-ne conscients de tot el que estem visquent. També molt important, un punt abans d'acabar, m'agradaria recordar a les persones que ens estan veient, la societat, els mutualistes, el fet de la importància del desconfinament també, el posar-hi consciència. Aquest desconfinament, com pot rebrotar el virus, el rebrot que pot haver-hi i quines mesures s'han de tenir en compte, sobretot recordar-ho. Això és molt important que diu vostè, perquè ara per ara és l'eina més útil que tenim. Tot i que són especulacions que tant de bo ho trobem, que permetran evitar molts problemes i molts nous brots de malalties, però ara per ara el que tenim és mascareta, rentar-se les mans continuadament i distància. Ja tornarem a abraçar-nos i a petonejar-nos, però ara cal distància
cal rentar-se i cal mascareta sempre. Però cal fer-ho servir correctament. Això també és una tasca que vostès poden fer molt bé i a tots els seus afiliats i a tothom informar de com s'ha de fer bé, perquè molta gent no se sap posar la mascareta, se la treu per davant, només escampa i es posa guants i se'ls treu malament i també només va escampant en lloc d'amb les mans amb els guants. I aleshores, com que amb els guants no es renta, sovint doncs, encara és pitjor. O sigui que s'ha de fer bé i s'ha d'explicar perquè es pugui conèixer i fer bé. Recordem aquest protocol, la importància del protocol. Exacte. Doctor Bonaventura Clotet, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Sabem que per vostè el temps és molt, molt preuat en aquests moments i moltíssima sort i a cuidar-se moltíssim també vostès. Gràcies a vostès. De veritat, gràcies. Seguim. MGC Mútua. Tu decideixes.